Avui s'ha disputat la 27a edició de la cursa de 10 quilòmetres de Sant Mus, una de les clàssiques del calendari atlètic de la tardor a Catalunya. Uns 400 corredors han pres la sortida a la Rambla del ferrocarril de Rubí per prendre part en una cursa exigent pels desnivells que té al llarg de pràcticament tot el recorregut. Xavi Tomassa, de l'Atlètic Club Barcelona, ha estat el vencedor amb un temps de 34 minuts i 41 segons. Carles Montlló i Ferran Collados han estat el segon i el tercer, respectivament. En la categoria femenina, la més ràpida ha estat Inés Carazo, del Club Atlètic Calderí, amb 41 minuts i 5 segons. Anna Riera i Arantxa Suau han estat la segona i tercera classificades. Aquesta és l'espectacle.